Bé, el tema de l'Usman és simple. Em va venir que tenia una proposta del París, que vol marxar, que ha parlat amb Luis Enrique, que ha parlat amb Nasser, que ha parlat amb la gent de París i que té una proposta que nosaltres no podem igualar. En aquest sentit no podem competir. I bé, així és fàcil. I al final li vaig preguntar el per què, el motiu. No me'l va saber dir realment, però bé, està clar que és un tema seu, personal, no? Al final suposo que ell donarà les explicacions i com em sento jo al final no és lo important. Decepcionat? Sí, potser sí, però lo important és que el jugador ha sigut clar, que ens ha dit que vol marxar, que té una proposta i que no, nosaltres en aquest sentit no podem competir en aquests moments. Per tant, desitjar-li sort. Hola, Xavi, Marta Ramon de RAC1. Fins a quin punt eres conscient de tots aquests detalls del clausulat del contracte de la renovació de Dembélé fins al punt que et poguessis imaginar arribar a aquest escenari en el que us heu trobat aquests últims dies? Si sabies tots aquests detalls i si t'esperaves o t'has sorprès arribar a aquest punt. Sí, sabia tot, sabia el tema de la clàusula, de fet estic en contacte permanent amb Mateu, estem en aquesta gira diari pràcticament, matí, tarda, nit, estem junts i al final ho sabíem que hi havia una possibilitat de que algun equip pagués la clàusula, no? Bé, jo veia tant el Félix Luzmán que no m'ho esperava, però és així, és el mercat i ho hem d'acceptar, res més. La vida continua, el Barça segueix i els futbolistes que no volen estar al Barça, doncs els hem de deixar marxar, està clar. Bueno, Xavi, a Pol Ballús per Di Atlètic. Et volia preguntar per Frank Kessié, que fa dos partits que no ha jugat. No sé si està lesionat o si el motiu pel qual no ha jugat és que s'està explorant una sortida. No, el Frank tenia una molèstia. Porta dies amb molèstia, ha entrenat bé, però fa 3 o 4 dies tenia una molèstia i del seu futur ja ell sap perfectament la situació que tenim, no? Laia Tudel, de Catalunya Ràdio. La sortida d'Embelé frena qualsevol altra sortida a la posició de davanters, i parlo de Ferran Torres i parlo, per exemple, també d'Abde? No, el mercat veurem quin jugador podem incorporar, veurem, ens adaptarem a totes les circumstàncies que puguem tenir. Anem a veure també el tema de fair play, l'hem de quadrar, on estem, veurem, però no descartem cap escenari.